Cor ja ha iniciat les converses per aturar la rehabilitació del barri de Corea a Palma. Mentrestant, estudia un nou projecte que passaria per l'esbocament de tots els habitatges i l'entrada de capital privat. Avui les obres a l'únic edifici on s'hi fa feina no han començat, però per un altre motiu. Queremos trabajar para la gente, de Corea. Mucho prometer y nada y nada. A les 8 del matí, una trentena de veïnats de Camp Redó s'han concentrat a les portes d'aquesta obra, el primer edifici del barri que rehabilita. Les feines de buidatge varen començar el mes de gener i, segons asseguren els manifestants, el Consorci Riba, responsable de la rehabilitació integral del barri i dependent d'acord, els va prometre llocs de feina. Que trabaje gente del barrio. Por eso ya nos vamos a rebelar y no van a poner ni un bloque más aquí sin nuestro consentimiento. Porque esto es un cachondeo, somos todos padres de familia. No nos toman en serio. O nos dan trabajo y nos toman en serio, o todo este edificio que está cerrado lo vamos a abrir por nuestros cojones. Pues que mira, principalmente nos dijeron que a los de las viviendas no iban a dar trabajo. Si éramos, estábamos aquí empadronados y tal, pero hemos dejado los currículums y de momento no nos llaman ni nos piensan llamar. L'actual equip de govern assegura no saber-ne res i l'associació de veïnats del Camp Redó creuen que tot plegat es tracta d'una confusió. Desconozco absolutamente qué promesas el anterior consistorio pues realizó para las personas en concreto que están protestando y se están manifestando. Sí que he visto gente de la barriada trabajar ahí o trabajar, dijéramos, rehabilitar un piso para que sea piso puente, también los he visto trabajar. Yo creo que ahí se refería la gente, los asistentes sociales, en ayudar a esta gente. Els obrers de la constructora s'han estimat més no fer feina per no crear crispació. Els manifestants asseguren que volen sortir al carrer cada dia per evitar que continuïn les tasques de rehabilitació en aquestes condicions. Els despatxos Cor també intenta aturar aquestes obres. Asseguren que el projecte de rehabilitació iniciat per l'anterior equip de govern és massa costós i que per això s'han de cercar alternatives. Estamos haciendo pasos para paralizar las obras y eso no significa que ya tengamos la solución definitiva, sino que entendemos que no tenemos que seguir gastando más dinero público en una solución que seguramente no se llevará a término. Cor assegura que no pot parlar de nou projecte perquè encara l'està elaborant, però la seva intenció és esbocar els 26 edificis d'aquesta part del barri per construir-los de nou amb capital privat. Però el Partit Socialista és una manera de convertir el projecte en un negoci. Demanen al nou equip de govern que s'ho repensi. Que no prenguin decisions precipitades. No fa ni 100 dies que sonen el govern i que no només se tracta, com ja he dit, d'esbocar, sinó que també hi ha un projecte de reinserció sociolaboral de la barriada. L'associació de veïns veu la decisió amb bons ulls i espera reunir-se amb el regidor d'Urbanisme a principi del mes que ve. Ara també tienes que decidir a ver cómo va a ser la situación, si quieres unos metros más, si se pueden ser, si no puede ser, todo esto hay que aclararlo. Pero de momento lo que es derribo de viviendas, estamos de acuerdo. El consistori assegura que de moment s'ha invertit 1.300.000 euros en el projecte, un dels quals ja s'ha recuperat dels fons europeus.